conjunta de las resolucions de alcaldía compresas entre el data 1 de abril de 2014 y 30 de abril de 2014. En total son 164 resolucions d'alcaldia a el segon resum. Compres i contractació 8, gestió tributària 24, intervenció 18, llicència d'obres d'activitats 28, policia local 39, recursos humans 12, servicis de secretaria 9, tresoreria 12, promoció econòmica 1, serveis municipals de manteniment de via pública 6, urbanisme 2, àrea de la persona 6 i acció social i polítiques d'igualtat 2. Molt bé. Passem al punt número 3. Doncs, com sabeu, a la darrera comissió informativa, doncs vam veure que a l'expedient, que avui donarem compte també al ple, de la tramesa al Ministeri d'Hisenda de la informació relativa a l'estabilitat pressupostària i de la sostenibilitat financera de l'Ajuntament de Sant Joan Despí, doncs que, com sabeu, l'interventor està obligat, d'acord amb la nova llei, a donar compte al Ministeri d'Hisenda i en aquest sentit hi ha un expedient amb tota la informació. Com sabeu, a partir de la publicació de la llei 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, totes les administracions públiques han de complir tota una sèrie de normes o de regles a partir de l'aprovació i de l'entrada en vigor d'aquesta llei. Una és l'estabilitat pressupostària, que vol dir que hem de disposar d'ingressos propis que permetin atendre els nostres propis serveis i l'objectiu també és que no es generi dèficit en la gestió del pressupost municipal i amb el tancament de l'exercici. El compliment de la regla de despesa, en el qual vol dir que hem de controlar entre un any i un altre de forma que no s'incremente més que el percentatge de creixement esperat pel PIB. L'objectiu de la llei és que el sector públic no creixi més que l'economia real. El compliment de sostenibilitat financera, és a dir, del deute, l'objectiu també de la llei és que les administracions públiques no sobrepassin el límit de deute en relació al producte interior brut. A les administracions locals, aquest objectiu que s'ha de complir, mantenir els crèdits financers per sota del 75% dels ingressos ordinaris. I l'altre objectiu seria també la transparència a partir de la publicació de totes aquestes dades i que nos obliga a publicar-los i transmetre tots els resultats al Ministeri i també publicar-los a la pàgina web de l'Ajuntament. Aquest és el que diu la llei i això és el que nosaltres complim i el que nosaltres avui fem. En línies generals, quina és la nostra situació de l'Ajuntament de Sant Joan Despí con respecte a aquests punts, a aquests apartats, aquests 4 apartats que la llei ens obliga i que tot això, de forma periòdica i trimestral, l'alcalde donarà compte al ple a partir de la informació obtinguda i de la informació que l'interventor ha de transmetre al Ministeri d'Hisenda. Així doncs, la nostra situació a l'Ajuntament de Sant Joan Despí quina és? Con lo que respecta a estabilitat, hem obtingut un saldo positiu d'ingressos sobre despeses i, per tant, complim aquesta norma d'estabilitat. Tenim superàvit i no tenim dèficit. La nostra obligació ara també és mantenir aquest superàvit, aquest equilibri pressupostari de forma trimestral i al final de cada exercici. A més, és un objectiu
fa anys a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí ja compleix. En la regla de despesa hem controlat la despesa corrent, la de personal, la de compres, la de subvencions, de forma que no se superi el límit legal. També ho hem complert. Amb l'apartat de sostenibilitat financera, que us deia que les administracions no poden tenir uns crèdits a llarg plaç per sobre del 75% dels ingressos propis, en el cas de Sant Joan d'Espí, en els darrers 4 anys, sempre hem situat els nostres crèdits a llarg termini per sota del 35% dels ingressos ordinaris. Ara també, a més, hem reduït els terminis de pagament als nostres proveïdors per complir la llei que lluita contra la morositat. I això vol dir que estem pagant als nostres proveïdors al voltant dels 30 dies. Crec que això també és important des del punt de vista de poder donar resposta i satisfacció a aquelles empreses que treballen amb l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. L'altre punt, que seria el D, seria el que feia referència a la transparència. Publiquem el pressupost i la liquidació a la pàgina web de l'Ajuntament i estem complint aquelles normes que marca la llei de transparència de forma progressiva. Com s'acredita tot aquest compliment? Totes aquestes coses que jo us he dit, com s'acredita? Doncs la llei d'estabilitat obliga a informar de la nostra situació cada trimestre al Ministeri d'Hisenda i administracions públiques. Aquesta informació es fa a través de la plataforma electrònica del Ministeri. L'interventor és el responsable, l'interventor, com vostès saben, la llei li dona aquesta autoritat i aquesta responsabilitat de transmetre i posar de forma fidedigna tota aquesta informació pressupostària i de liquidacions trimestrals i anuals en tots els apartats corresponents al Ministeri d'Hisenda. Aquests resultats es posen a disposició de l'alcaldia, en aquest cas, l'alcaldia de Sant Joan d'Espí, en aquest cas amb mi, i el que fem avui és informar, donar compte al ple de totes les informacions que hem transmès al Ministeri. Això avui ho explico perquè és el que farem a partir d'ara també cada trimestre. En el futur hem de fer-ho de forma que la funció informativa, prèviament, l'Ajuntament farà un expedient, donarem compte i ho veurem a la Comissió Informativa i posteriorment donarem compte al ple. Així que avui la informació que estem donant és: hem complert els terminis per transmetre aquesta informació que diu la llei, és important. El resultat de l'avaluació ha estat que complint l'estabilitat, la regla de despesa i la sostenibilitat financera, i en aquest sentit complim tots aquest requisit. La qual cosa vol dir que hem de continuar, perquè si no continuem en aquest sentit tindríem problemes i tindríem que tocar el pressupost municipal. A més, hem elaborat tota la documentació del marc pressupostari del període 2014-2017, perquè també ens obliga la llei, però això vol dir que en aquest moment, tenint en compte que a l'any 2015 hi haurà eleccions municipals, la llei ens obliga en despeses ordinàries a fer una previsió d'ingressos ordinaris i també de despesa. Aquesta previsió és totalment indicativa perquè en aquest moment no podem incloure
possibles polítiques que es vulguin portar a terme amb el proper mandat. Les polítiques s'actualitzen any rere any, però sobretot els objectius dels 4 anys és a principi de cada mandat amb els equips de govern quan es marquen quines són les prioritats de cada municipi o en aquest cas de cada govern. Nosaltres hem fet aquesta previsió, però bàsicament, com dic, a lo que fa referència al tema de tot molt indicatiu, tenint en compte. Hem complert també en les activitats